Bona tarda, avui tenim l'artista granadenc, en Richard Martín, artista de prestigi reconegut, que de fet aquest estiu va ser finalista a un dels premis més prestigiosos com és el Joan Francesc. Tot i això, abans d'incidir en aquest premi, doncs, primer de tot, doncs, bona tarda, Richard. Gràcies. Explica'ns una mica quina ha estat la teva trajectòria artística. Bé, bueno, clar, la veritat és que fa molts anys que vaig acabar d'estudiar a l'escola de la Llotja. Clar, vaig acabar gairebé el 93 i des d'aleshores, pues, és veritat que d'una forma submergida, no gaire present en cap lloc, però sí que intentava treballar molt el tema buscava una tècnica pròpia, perquè moltes vegades amb el tema de la pintura sempre anem cap al corrent acadèmic, però buscava un estil concret i això, pues, és veritat que m'ha portat molts anys i fer treballs molt concrets que molt poca gent, diguéssim, de l'àmbit familiar i alguns amics sabia que estaven treballant. I no fa gaires anys que sí que em vaig dir, bueno, ara ja tinc una mica de material i vaig començar a tirar, diguéssim, endavant. De fet, sembla una contradicció, però sempre poso com a exemple el José Saramago, que, diguéssim, fins a que no va començar a escriure als 20 i alguna anys i a partir dels 65 es va posar una altra vegada les piles i no puc comparar pas amb ell, però va ser Premi Nobel al 76, o sigui que en el fons la trajectòria va ser curta però intensiva. No? En aquest cas, pintar és important per mi, evidentment, però no buscava l'estil acadèmic, que és molt necessari, sinó buscava un estil molt, molt concret sense les disciplines que ara es porten, que són l'hiperrealisme, que el valoro molt, però no és amb el qual jo em sentia còmode, la veritat. I com definiries el teu estil propi? Bé, un estil és com de vegades la cuina, no? Has de buscar els teus ingredients i com els ordenes, no? De fet, en el fons és ja pisos o pinzells en aquest cas i color, no? Però també hi ha el que s'anomena la sintaxi lineal, no? I com s'ordenen tots els objectes. Clar, això obliga moltes vegades a treballar en tres àmbits, encara que no ho sembli. L'obra té tres components. Un és la composició, no? Per exemple, un paisatge o un entorn urbà. Una altra cosa és la línia que s'aplica, o sigui, com definim aquests espais. I l'altra és el color. Bueno, per mi, aquestes tres peces eren importants. Per un costat, hi ha la corba com un element aglutinador en tots els quadres. Per mi és molt important perquè considero que la línia recta com a tal no existeix. I això és una referència una mica a Chillida. Chillida, un escultor molt important aquí a Espanya, treballava totes les seves peces entre l'angle 88 i el 93, perquè també considerava que l'angle recte com a tal no existia en el nostre entorn, no? I de fet tot el que ens envolta normalment és corb. L'altra part que és molt important és el color. El color, he mirat molt l'obra d'un pintor que s'anomena Mark Rothko. Rothko treballa sempre el color com a màxima expressivitat. Bueno, també ho fa Kandinsky. El color és un aglutinador d'emocions. I un exemple, en el món polític, ara els partits més que mai es desglossen en colors, cosa que fa uns anys això no succeïa. Per tant, el color és una eina molt, molt potent. Per tant, tenim la línia i tenim el color. I després intentem posar elements de la semiòtica. Què vol dir? La semiòtica és, i perdoneu que vagi una mica ràpid, és el llenguatge universal, són els signes. No? Per exemple, el signe del WhatsApp és un signe de la semiòtica. Llavors, intentar buscar aquests tres elements, línia, color i llenguatge universal. Molt bé. I per poder dedicar-te a l'art, com t'ho fas per combinar-ho sobretot amb la vida, doncs, laboral i personal i familiar? Sí, bona pregunta. Vivim en un país, malauradament, que de fet sortia l'altre dia un article interessant que aquí a Catalunya el mercat de l'art ha caigut al 50%. La majoria dels que es dediquem a l'art o
pretenem ser artistes, no? Que és una, per mi és una paraula molt, molt important, molt gran, em considero una persona que simplement li agrada el que fa, ha de combinar-ho amb altres treballs com pot ser l'actor. Per què succeeix això? No és un tema de cultura, perquè considero que la gent és molt, ja és molt gent i molt intel·ligent, però és un tema d'hàbits. Vinc a referir-me de que encara es considera l'art com algo elitista o algo que és inaccessible o que ha de tindre una revalorització constant amb el temps. I jo convido a la gent, no a mi, en general, que vagin a qualsevol mercat de l'art o que si coneixen algun amic que sigui artista i veuran que tenen obres per preus francament ridículs i assequibles. I que es facin aquesta reflexió, no? No tot s'ha de revaloritzar, perquè de fet tenim assumit que ens canviem el mòbil cada 2, 3, 4, 5 anys, 6, i no pensem en aquesta revalorització, pensem en la seva comoditat, utilitat. Bueno, comprar art també vol dir que tu pots arribar a casa i trobar-te mirant a gust un quadre o observant o fent una col·lecció, perquè el col·leccionisme aquí a Catalunya era molt important, no fa tants anys. Molt bé, ara, tal com hem explicat al principi, va ser finalista del Premi Joan Francesc. Com valores el fet d'haver estat doncs, en aquest premi tan important? Bé, la veritat és que sí que tinc sempre el respald, bueno, el suport de l'Escola de la Llotja de Barcelona, que és una institució que té més de 250 anys aquí al país. Quan vaig tirar la instància, bé, vaig pensar, bueno, l'any passat es van presentar 635 i em sembla que hi havia uns quants d'Europa també. No em pensava ni quedar seleccionat, la veritat, perquè és difícil. És difícil i a més en el jurat hi havia el degà de la Facultat de Belles Arts de València, la presidenta de l'Associació de Galeries de València i bueno, l'artista que va guanyar l'any anterior i el regidor de Cultura. Clar, que et fessin una selecció em va emocionar. I la veritat és que quan vaig estar allà vaig tindre molt bona valoració per part del jurat i sobretot el que vaig trobar més entranyable que se m'va apropar una senyora gran que resulta ser que era l'esposa del pintor, Joan Francesc, i a cau d'orella em va dir que l'obra l'havia impressionat molt, que estava una mica disgustada perquè aquest any no l'havien deixat votar, però bueno, per mi m'ho emporto i me sento molt, molt afortunat, la veritat, en aquest aspecte. Molt bé. I de cara al futur, quins són els propers projectes? Bé, arran d'això, doncs, justament bueno, aquests dies, el 17 de gener, fem una inauguració, 20 companys més, companys i companyes, de l'Escola de la Llotja, mestres també, i fem una exposició a Tòquio, al Japó, a l'Institut Cervantes, i allà utilitzem una tècnica que s'anomena litografia, que si un dia la puc explicar, que és una tècnica molt, molt antiga, que de fet ens han vingut els japonesos aquí a aprendre. I en aquesta exposició el que hi ha vinculacions també és amb la fàbrica del paper d'aquí de Capellades, l'Escola Massana i la Universitat de Barcelona. O sigui, és un projecte comú, és un projecte de fa 20 anys, i en paper cotxo, en fi, moltes, moltes coses. I envio dues peces bueno, m'encantaria que les poguéssiu veure i si de cas ja us enviaré alguna foto aquí, no sé com, o bueno, si voleu consultar la pàgina web ja no sé com ho farem. Molt bé, Richard, hi ha alguna cosa que vulguis afegir, que creguis que... Res, bueno, molt agraït per estar aquí i en fi,
que us animo a considerar que l'art moltes vegades és com una... És una via de és una altra via de funcionar, que és una via econòmica que pot ser molt útil, que en el sentit de que moltes vegades entrem en un consumisme de replicació, però que quan tu regales una peça petita o gran a un company o a una persona que estimes, la veritat és que ja és una valoració més personal, no és algo tan, diguéssim, industrial, no? Sense desmereixer altres sectors, però que és preocupant que el sector dels artistes es vegi així. De fet, recordo les paraules d'una companya que li van fer una entrevista, que parlava que ella era un artista intermitent no perquè volgués, sinó perquè tenia que compaginar pues, amb altres treballs per poder tirar endavant la seva feina. Doncs bé, Richard, moltes gràcies per atendre'ns, molta sort amb aquests nous projectes i també que el món de l'art doncs, pugui tirar més endavant del que està ara. Gràcies a vosaltres. Molt amables.